Com aquesta, el 16 de gener del 1984 vam veure el primer Telenotícies de TV3. Sí, va ser un Telenotícies vespre. Llavors començava a 8:45 i va durar 35 minuts. TV3 posava en marxa per primera vegada una de les seves finalitats fundacionals, informar de tot el que passava a Catalunya i a la resta del món i fer-ho en català. 40 anys després encara ho fem amb una mica més de tecnologia i uns altres tipus de televisors, però atenció perquè aquest encara funciona i ens permetrà veure què va donar de si aquell primer Telenotícies de l'any 84. Va, som-hi? Vinga. Vinga. Això és Telenotícies de TV3, amb Maria Gorgas, Enric Calpena, Eduard Berraondo i Antoni Castejón. Aquell hivern del 84 no hi havia manera que plogués. El temps actual és pràcticament de primavera. I les temperatures, insistim, més altes d'allò que fora normal. El Barça anava fatal. En una paraula seria decepció. 4-2 al camp de l'Osasuna i Urruti comentava el partit des del cotxe. El Barcelona no llegó a fer su juego. Mentrestant arribava una notícia d'última hora. Acabem de rebre un despatx de darrera hora en el que s'assenyala que el rei rebrà demà dimarts a Diego Armando Maradona en audiència al Palau de la Zarzuela. L'endemà deixava aquesta imatge per la història. Una de las alegrías más grandes que pude tener en mi vida. Aquell gener del 84, Washington estava en tensió amb Moscou. El president dels Estats Units, Ronald Reagan. Reagan compareixia per calmar els ànims. El petroli estava pels núvols, els pagesos i els pescadors protestaven i el lluç ja anava a 1.200 pessetes. El bacallà mateix, que sempre el comprem a 250, avui l'hem comprat a 4,5. Però els majoristes no veien la inflació per enlloc. No, preus els mateixos. Fa 40 anys ja parlàvem de violència masclista, però sense dir-ne violència masclista. Ahir a la nit, a Parets del Vallès, una dona va ser estrangulada pel seu fill adoptiu. Anteriormente le había intentado matar con una escopeta, que no consiguió porque no tenía cartucho. Barcelona encarregava les obres de l'anella olímpica sense ser encara ciutat olímpica i acabava la perforació del túnel del Cadí. En aquest moment queda obert el túnel del Cadí. Però les carreteres encara no estaven fetes. Això és com tenir un pis sense escales per arribar-hi. Jordi Pujol inaugurava una residència de gent gran a Cervera. Vam estrenar dels llits nous, les tauletes de nit nova, en fi, no es poden manar res més. I a la secció de Fets i Gent descobríem un invent que havia de canviar el món. Uns bolquers amb alarma. Quan s'humitegen els bolquers del nadó, s'acciona l'alarma. Així acabava el primer TN. Bona nit i fins demà, que és Sant Antoni. I començaven 40 anys de servei públic a TV3.